per ser aquí, només els mestres, sobretot els pares, com a educadors i formadors del creixement dels nostres fills i filles. Per tant, content que no només siguin els mestres els que estiguin interessats en el seu àmbit professional, sinó que també els pares us impliqueu i participeu en aquestes xerrades que donen inici al curs escolar, que ja va començar fa uns dies. Els directors i directores de les escoles diuen que hi ha èxit i encert, que heu començat amb normalitat. Hi ha res millor que perquè hi hagi èxit, perquè tot comenci amb normalitat, i per tant espero que tingueu un bon curs escolar, segur que sí, amb els professionals que tenim a les nostres escoles i als instituts, segur que serà així, i ara el que es tracta és que la resta hi posem els elements que toquen. I un d'aquests elements és intentar fer una xerrada per donar inici a aquest curs escolar que programa la nostra regidora d'Educació. Tots coneixeu que és la Gemma Sánchez, que també és del ram vostre, és mestra, educadora, formadora. Per tant, avui ens acompanya un expert en temes de creixement, que és en Sergi Pérez. Només us faré dues ressenyes pels que no el coneixeu, segur que molts de vosaltres el coneixeu, però bé, sempre, en aquest cas, fer una mica de refrescar la memòria breument sempre ens va bé. Ell és, com us he dit, ens parlarà d'educació com un espai de creixement. Ell és moltes coses, naturòpata, homeòpata, llicenciat en Ciències Econòmiques, amb estudis de filosofia, per tant té un ventall ampli de coneixement dintre de diferents rams de les ciències i de l'educació, i en aquest sentit, sobretot té una gran experiència en el treball interior, i en aquest cas el que ens transmetrà és tot aquest àmbit d'assessorament, formació, coneixement que ell pot aportar. I només dir-vos una frase que he llegit en algun dels seus treballs i que penso que defineix una mica el que venim a fer avui. En el teu interior t'espera el tresor que buscaves. Així doncs, Sergi, espero que ens puguem trobar aquest tresor que tenim a dins i que potser encara l'hem trobat. Gràcies i bon curs escolar per tots i totes. Moltes gràcies a tots i a totes per estar aquí. Abans de tot, deixar-me agrair a l'Ajuntament de les Masies de Voltregà que m'hagueu convidat a fer aquesta conferència. A mi, sincerament, sempre m'ha agradat molt reflexionar sobre el que és el món de l'educació. No és que sigui un expert, és a dir, no us espereu una conferència d'un erudit en la matèria, perquè jo no soc pedagog ni soc mestre, però sí que la vida m'ha posat davant un màster intensiu amb dos nens, un nen i una nena, i per tant el que explicaré serà sempre, penso que un llenguatge molt planer, perquè és el que conec, el que sé fer, d'una experiència personal. Per tant, la conferència vol ser simplement un recull de reflexions personals sobre el que jo entenc com a educació i sobretot de com convertir el que és l'educació en un espai de creixement. És a dir, aprofitar l'educació per, a més d'educar els nostres fills, poder autoeducar-nos a nosaltres mateixos. Serà una miqueta la idea. Penso que la conferència anirà dirigida a tothom. Segurament aquí, la majoria dels que esteu aquí sou o bé mestres, professors, professores, o bé pares i mares. Però penso que la conferència està dirigida a tothom. Per què? Perquè al final tots som educadors. Vulguem o no, al final tots vivim en comunitat i per tant les nostres accions, encara que no estiguem en contacte directe amb cap nen ni cap nena, influeixen en els més petits. Per tant, educadors i educadores diria que són tots i per això penso que és una conferència oberta a tothom. Si us sembla, faré l'exposició, que durarà aproximadament una horeta com a molt, i llavors m'agradaria que al final poguéssim compartir plegats una mica reflexions. És a dir, que al final jo us donaré veu a qui vulgui a que pregunteu, a que reflexioneu, a que comenteu, a que critiqueu el que acabo de dir, perquè penso que és la manera que entre tots creixem i veiem una miqueta més enllà. Molt bé. D'entrada, dir una cosa que penso que és molt evident, però que està bé, penso recordar, que és que tots els educadors, absolutament tots, tenim molt bones intencions. És possible que al món hi hagi algun educador que vagi a fer mal, però el normal és que tothom tingui molt bones intencions. El que passa és que, com sabem, les bones intencions no sempre són suficients. Si jo estic en un autobús i conec el conductor
doctor i amb molt bones intencions dic, calla, que li faràs una broma i li tapo els ulls, i dic, cucut, qui sóc? Pues segurament l'home s'estimarà amb l'autobús i acabarem tots a l'hospital. Llavors tindrà la policia i em dirà què feies. I jo dic, és que tenia molt bones intencions, jo volia fer-li una broma, però resulta que les bones intencions han fet que al final estiguem tots a l'hospital. Per tant, les bones intencions són lloables, però no sempre són suficients. I en aquest sentit penso que els educadors i educadores ens podríem descarregar d'entrada de molta pressió, de molta autoexigència, perquè no hi ha ningú que no faci el que pot. Tots fem el que podem. I per tant, al final, acabem donant de la millor manera que sabem allò que tenim. Res més. És a dir, per mi és una idea que és fonamental. És a dir, tots donem allò que tenim. Ningú pot donar una cosa que no té. Quan parlo d'educació, hi ha una paraula que penso que explica molt bé el que és educar, que és ensenyar. De fet, moltes vegades, allò que dir eduquem, diem ensenyem. Però a mi la paraula ensenyar m'agrada moltíssim, perquè què és ensenyar? Ensenyar és mostrar. És a dir, és té, veus? És això. Si jo, per exemple, com m'acosto, això no ho fem. Si jo, per exemple, dic, vosaltres em podeu ensenyar aquest paper? No. Per què? Perquè no el teniu. Jo us el puc ensenyar, perquè el tinc. Per tant, tu només pots ensenyar allò que tu tens. Deia abans que tots tenim bones intencions, però esclar, si jo vull educar els meus fills en el respecte, però jo no tinc respecte ni cap a mi ni cap als altres, jo no puc ensenyar respecte. Si jo vull educar en l'equilibri als meus fills, i jo no soc una persona mínimament equilibrada, no els hi podré ensenyar això. Per tant, al final, el que acabem fent sempre és ensenyar allò que tenim i no una altra cosa. Si dins meu hi ha equilibri, hi ha ordre, hi ha empatia, hi ha comprensió, hi ha la capacitat d'estimar, hi ha suavitat, hi ha tot això, això és el que tinc, això és el que soc i això és el que puc donar. Si dins meu hi ha caos, hi ha desordre, hi ha estrès, hi ha ressentiment, hi ha rancor, hi ha mal rotllo, això és el que tinc, això és el que soc i això és el que dono. I no puc donar una cosa diferent. Una altra manera d'explicar-ho és que les persones tenim dins nostre, jo penso, és una metàfora evidentment, com 3 contenidors molt ben definits. Podríem dir el primer contenidor d'amor, un contenidor, diguem-ne, de saviesa i un contenidor d'energia. Llavors la qüestió és, jo sempre que actuo des d'aquests contenidors. Per tant, si tinc els contenidors plens, jo puc donar tot això. Si no tinc els contenidors plens, no puc donar absolutament res de tot això. Per tant, què és el millor que puc fer, diria jo? Primer, per viure millor jo, ara ja independentment de l'educació. És a dir, primer per estar bé jo. I segon, per donar el millor a mi. Home, doncs omplir aquests contenidors. Omplir el contenidor d'amor, omplir el contenidor de saviesa i mantenir el contenidor d'energia mínimament ple, perquè tots sabem què passa quan no tenim energia. Doncs si ens posem nerviosos i ja salta per es munta un pollastre important. Per tant, seria com omplir aquests contenidors. Fixeu-vos, si jo tinc el contenidor d'amor i de saviesa ple, deia, no només el donaré als meus fills, sinó que també me'l donaré a mi, perquè l'amor que jo dono me'l donen a mi. Igual que l'odi i el rancor que jo dono, o menjo amb patates jo. I la mateixa saviesa que puc donar, si la tinc, també no la donen a mi. Per tant, jo diria que la idea d'omplir aquests contenidors, primer hem de pensar en nosaltres. Jo no puc aportar res de valor als altres si jo no estic ple d'aquestes coses. Per tant, primer omplir aquests contenidors per mi i la conseqüència natural serà que amb aquests contenidors plens jo aportaré tot això al meu entorn, als nens inclosos. La pregunta del millor seria com omplir aquests contenidors. Hi havia una gent, fa uns quants segles ja, que eren els alquimistes, no sé si a algú li sona, al segle VII, al segle XVII. De fet, van ser els precursors de la química moderna. Abans del Lavoisier i tota aquella penya, hi havia els alquimistes que tenien una fixació, tenien una obsessió molt clara, que era la de transformar el plom en or. Ells volien fer això. Ells volien agafar un metall de poc valor i, d'alguna manera, transformar-lo per obtenir el metall de més valor que existeix, que és l'or. I allà intentaven, no sé què feien ni com ho feien, però se suposa que intentaven fer això. Jo sempre he pensat que això és una metàfora enorme. És una metàfora enorme que té a veure amb que
tots tenim la possibilitat de convertir-nos en alquimistes per poder transformar el plom que hi ha dins nostre, traduït el metall de poc valor, el que té poc valor dins nostre, digue-li ignorància, digue-li mecanicitat, digue-li egoisme, en el metall més valuós que existeix dins nostre. L'or podria ser el que dèiem abans, la saviesa i l'amor. Per tant, per omplir aquests contenidors, una mica la proposta és convertir-nos en alquimistes i mirar d'adquirir alguna cosa valuós per poder donar-lo. I aquí arribem per mi al punt clau, que és que quan es parla d'educació, moltes vegades anem directes a veure què podem fer per educar els nens. I ens enfoquem molt en els nens i nenes. Però ens passa desapercebut moltes vegades que per poder educar de manera valuosa, primer jo he d'adquirir aquest valor. Per tant, ens enfoquem poc en l'educador. I per mi la primera idea que us volia transmetre és que jo crec que per poder educar de debò els nens i nenes primer ens hem d'autoeducar, com a mínim. O sigui, més no, donar importància a l'autoeducació. Aquí ens trobem un problema moltes vegades, que és que la majoria de persones ens pensem que ja estem autoeducats. I que el que jo crec és el correcte, i és el que va a missa. I el que pensen els altres moltes vegades estan equivocats. Però jo penso en una reflexió profunda, un reconeixement d'ignorància i un dubte raonable de que el que jo crec és la veritat, jo penso que és interessant. És a dir, això ho deia Aristòtil, el dubte és el principi de la saviesa. Per tant, si jo dubto que la meva manera d'entendre les coses no sigui l'única i que hi hagi altres mirades que si jo les contemplo, les considero, a mi em podrien aportar moltes coses de valor i em permetrien enriquir el meu món interior i anar molt més enllà, penso que és el primer pas. És a dir, considerar la possibilitat de que no estem 100% autoeducats i que aquí hi ha molt camí per recórrer. I com es pot educar un educador? Com es pot educar l'educador? Home, jo d'entrada no em dóna la sensació de que educar l'educador tingui que veure amb estudiar moltes formacions en l'àmbit de la pedagogia. Jo penso que això sí que partem tot el que és l'estudi, els que sou mestres heu estudiat molts anys de carrera i això penso que és uns estudis, una primera educació que és necessària, evidentment, però amb aquesta primera educació només, que s'estudia a les universitats, a les escoles, jo crec que no n'hi ha prou. Crec que no n'hi ha prou. I crec que seria bàsic, si volem rondonar realment el més valuós dels nens i nenes, introduir una segona educació que complementés la primera. No estic dient que la primera no sigui bàsica i necessària, però penso que n'hi podríem incorporar una altra i entre les dues faria, des del meu punt de vista, una educació molt més completa. Per exemple, gràcies a la primera educació que hem rebut tots, per exemple, quan jo anava a l'Escorial, a Vic, quan anava a l'Escorial m'ensenyaven biologia, que és la ciència que al final estudia els éssers vius, la vida, però ningú em va ensenyar a viure de debò, a viure en plenitud, a viure feliçment. O, per exemple, ens van ensenyar a fer sinus i cosinus integrals i regulars, que la feina seria meva ara per recordar-ho, m'hauria de mirar un tutorial, si el dia que els meus fills ho hagin de fer ja em veig mirant a YouTube un tutorial, la feina és meva ara, la gran està fent divisions de dos xifres, però per mi que vaig intentar fer divisió de dos xifres no me'n recordava, tu, que vaig amb la calculadora tota la meva vida, i mira tu, no? És tremendo. Però bueno, això ens en van ensenyar, i quan l'has après, potser ho has oblidat, o ens ho ensenyen una altra vegada de seguir de pilleria, no? Però ningú m'ha ensenyat a adaptar-me i a flexibilitzar-me en les circumstàncies canviants de la meva vida, per exemple. Això no em van ensenyar. O em van ensenyar que l'important era provar els exàmens. I jo no dic que no tingui importància, la té. Però ningú em va dir què fer amb les emocions negatives que apareixien quan suspeníem, que era diverses vegades, perquè era un molt mal estudiant. Amb aquella frustració, amb aquella por, amb aquella inseguretat de quan havia de portar les notes a casa, insuficient, el meu pare allà llegint amb aquella cara, i jo estava que em moria per a dintre, i ningú em va dir què fer amb tot això. Jo estava abans de les notes i passava 15 dies fatal, perquè jo sabia el pollastre que em cauria a casa. Per tant, ningú em va ensenyar què fer amb tot aquest punt. De fet, ara que he deixat els exàmens, jo sempre he pensat que hi ha certes incongruències. Per exemple, avui en dia ens critiquem moltíssim a la gent corrupta. Una
persona que és corrupta i que l'enganxen, i el senyalem tots, i avui és un corrupte. I jo penso que al final les persones corruptes les hem educades nosaltres. I si no, quina diferència veieu entre nen, nena, si aproves et comprarem una moto, miri, senyor conseller, si em aporta aquesta concessió, li donarem un BMW. Jo no veig massa diferència. És a dir, al final, la idea, el missatge, és que l'important és la moto, no l'aprenentatge, el procés d'aprenentatge. És a dir, al final, l'important és el resultat. I eduquem molt més en el fi que no en el mitjà. Això des de ben petitets. Ja estem donant més importància al resultat que no pas el que estem vivint. Ja només a la taula. Nen, si menges el segon plat tindràs postre. Si no, no tindràs postre. I per tant, estem donant més valor al postre, no? Que aquell nen o nena s'ha d'alimentar bé amb el segon plat. Tot i que sabem que és un recurs que va molt bé. No ens enganyarem, jo l'he fet servir més d'una vegada. O ens ensenyaven llatí, ens ensenyaven anglès, inclús moltes vegades francès, un record que podia estudiar, però ningú ens va ensenyar a comunicar-nos de debò i amb el cor amb els altres. Això és una assignatura pendent. O ens van ensenyar, que ens explicaven històries de guerres, moltes guerres. De fet, si estudies la història de la humanitat, es pot resumir en una paraula, pollastre gros. És a dir, és un pou de conflicte. Però clar, ningú em va ensenyar què fer amb les meves guerres internes, amb els meus conflictes amb mi mateix, amb la gent del meu entorn, amb els meus pares, amb els meus amics. Això no em vaig aprendre. Per tant, penso que hi ha una segona educació pendent que des del meu punt de vista, si l'incorporéssim a la primera, tindríem una educació extraordinària. I per què no ens han ensenyat tot això? Bé, la resposta és molt senzilla, perquè els nostres educadors tampoc en sabien pobres. No, clar, si els propis educadors ja fem el que podem i ja anem com anem, doncs no podem pretendre que aportin serenor, que aportin plenitud, que aportin empatia, que aportin comprensió, que aportin amor, perquè prou feina tenim arribar a fer nada més, saps què vull dir? I no sabem massa què fer amb totes aquestes tensions internes. Llavors aquestes tensions, lògicament, surten per algun lloc i és completament normal, no és perquè ens culpem de que no ho fem millor, és que no en sabem més. La bona notícia és que es pot aprendre això. Això no és una cosa que aprendre a viure amb una mica d'harmonia interna, és una cosa que sigui molt allunyada de les possibilitats que tenim a davant ara mateix. Per tant, aquesta segona educació penso que portaria l'educació que ja coneixem a un altre nivell. El fet de no haver rebut aquesta segona educació fa que siguem persones amb molta informació, molt preparades, a nivell professional molt preparades, inclús per moure'ns pel món, però que llavors hi hagi una sèrie de mancances vitals que tard o d'hora apareixen i no es deixen viure bé a nosaltres i, evidentment, tenen una conseqüència per el que és l'educació de la canalla. Quan preparava la conferència estava pensant com enfocaràs això, és a dir, com enfocaràs o com donaràs una pinzellada d'aquests desequilibris, interiors que tenim tothom i com influeixen en l'educació. I es poden enfocar des de molts angles. Jo he preparat 3-4 punts per tenir una idea de com es influeix i m'he enfocat molt en el món de la ment, és a dir, el desgovern mental que tenim pràcticament tots. També hauria pogut enfocar en el desgovern emocional i el caos o la muntanya russa emocional que tenim. Però això quasi s'ha fet per un altre dia, perquè el temps és el que és i tampoc no puc estar aquí 2 hores. Segurament perquè estar aquí 2 hores em quedaria jo sol a casa. Per tant, m'he enfocat des del punt de vista mental. És a dir, ningú ens ha ensenyat què fer amb aquesta mena de bomba de rellotgeria que és la ment i que ens bombardeja diàriament, a cada minut, a cada segon, inclús quan dormim, que no para, amb pensaments de tot tipus. No sé si us heu fixat, jo tinc una metàfora que l'explico molt, i és que a dins nostre tenim una espècie de speaker, una espècie de locutor. I aquest speaker el tenim aquí, amb un micro, i ens comenta la vida. Jo sempre dic que és la bomba, això, és a dir, la vida en comentaris. Tu estàs vivint i tens un speaker aquí que està comentant la vida. Oh, això no ho farem pas bé, això no ens en sortirem, mira, què diu aquest ara? On se m'entén la pel·lícula, aquest és tonto. Ai, mira que guapa, on se m'entén guantes? Ai, quina por, ai, si passa això, ai, si passa això. Un pollastre aquí no pot passar això, Ai, te'n recordes aquell dia tan bonica? I estem tot el dia amb aquest speaker aquí donant volta. A mi em recorda aquella gent de la ràdio, sí, aquella gent de la ràdio que va per la platja, amb la ràdio aquí, que
Doncs tenim la ràdio aquí a l'orella, i estem tot el dia xumba, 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 l'única que a més de xumba, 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 tenim un lloro que està constantment pensant-nos. I no, aquest és el meu pensament. Ah, sí? Doncs si és el teu pensament, podràs fer el que vulguis amb aquest pensament, no? Para'l. O no li facis cas. No, tu te'n vas amb qualsevol pensament que passa pel cap. Per tant, el pensament no para. El pensament ens pensa. I nosaltres ens identifiquem completament en tots els pensaments que passen per dintre. No hem adquirit la capacitat, això per mi formaria part d'aquesta segona educació, no hem après a ficar-nos a darrere de l'speaker i veure, contemplar com aquest va pensant i es desfilen pensaments. Mira aquest que interessant, aquest no, perquè ja sé on dirà aquest. Mira aquest desgraciat que m'ha dit si m'hi enganxo com una lapa, això em portarà un pollastre amb aquest. No hem après a agafar distància dels pensaments per no anar-nos amb tots. Això m'ho explicava la mare quan era petit. La mare quan era petit sempre em deia, si surts del col·legi i et trobes algú que reparteix carmelos, no els agafis, no te'n vagis amb segons qui, vigila les companyies que tens. I més o menys a la vida externa n'hem après a vigilar amb qui anem i amb qui no anem. Però a nivell interno, a nivell de pensament, ens anem en qualsevol companyia que passa i ens regala carmelos. La mama deia, vigila, que pot ser que portin droga. I jo sempre m'he imaginat a veure com ficar droga en una xeringa, no sé, en un laboratori, i per què ficar droga? Per què en sap una cosa? No en tenia mai. Jo em menjava el meu coco, no? Però la mama tenia molt bones intencions, deia, nen, aprèn a anar-te'n en bones companyies. Bueno, el nostre món mental no. Com que ens enganxem a qualsevol pensament que passa, el pensament depèn d'on va, doncs mira, a vegades em porta a barris xinos del meu món interior, que en tenim, perquè hi ha pensaments que té a la marinera, i a vegades em porta a llocs més bonics, a Pedralbes, també hi ha Pedralbes dins meu. Però la qüestió és que jo soc un esclau del meu pensament, el pensament em governa, el pensament va sol. Soc com pensat, en certa manera, més que jo pensar, home, jo penso, si agafo el pensament i voluntàriament i intencionalment vaig a intentar solucionar un tema, però això comptades ocasions durant el dia, la major part del dia, aquest va sol, el lloro l'Stiguer va comentant, i aquí sí que no me'n dono massa compte. Llavors, clar, el fet de no governar la ment fa que aquest speaker, a part d'una mica pesadet, és una mica curt, en tots els respectes, És a dir, és una mica ignorant. Per què? Perquè ens hem identificat amb una sèrie de prejudicis, idees preconcebudes, maneres de veure les coses, opinions, que de tant repetir-les, aquí dintre ens les hem acabat creient. De fet, la pregunta seria, algú d'aquí està convençut que el seu punt de vista no és el bo? Tothom, no? I tothom té el seu punt de vista, i està convençut que és el bo. I quan un altre diu una cosa que no encaixa amb el propi punt de vista, diu, no, estàs equivocat. Què fas? Patines? No te n'enteres. Per tant, tots estem convençuts que el nostre speaker és la veritat absoluta. I clar, cadascú amb el seu speaker, que basa els seus arguments en la seva experiència totalment subjectiva. La seva experiència personal, moltes vegades tendenciosa, tirant sempre cap a casa, i per tant poc objectiva. I per tant és un speaker que moltes vegades ens fa veure la vida d'un color concret i no ens deixa veure la vida en tota la gamma de colors que té. Si el meu speaker veu la vida de color, va repetir la vida és groga, la vida és groga, la vida és groga, la vida és groga. I ja pot venir un que em digui la vida és vermella i dir no, la vida és groga. Això què vol dir? Per exemple, a nivell d'educació, com influeix això en l'educació dels meus fills? Home, que se m'identifico amb una sèrie de pensaments del meu speaker, me'ls acabaré creient i intentant repetir-los. És que el meu nano no se n'en sortirà mai. És que el meu nen és tonto. És que el nano no sé què, no sé quantos. I tots aquests pensaments repetits una i altra vegada acabaran, o no, condicionant l'educació del meu fill, perquè sabeu que els nanos el que estan buscant és una individuació, per tant estan buscant formar una identitat. I jo influeixo en les meves accions. Direu, no, però això queda al món del pensament. Sí, home, però el pensament influeix en les meves accions. Això es va demostrar, una mica que tenim bastants experiments, jo tinc la meva parella que està estudiant magisteri i em va explicar un que el vaig trobar extraordinari, que és el que s'estudia a la carrera, que segurament no coneixerà molta gent, que és l'experiment que va fer als Estats Units, que té per nom l'efecte Pigmalió, si no vaig equivocat. Que el trobo brutal, no? Bé, doncs que no el coneixeu, l'explicaré. Perquè veiem una miqueta la influència que té el nostre pensament en les nostres accions i, en aquest cas, en com eduquem els
nostres fills. Resulta que van anar uns investigadors a un institut, no sé quina ciutat dels Estats Units, i en aquest institut van parlar amb el director i li van explicar que volien fer un experiment, però que era molt important que no sortís d'allà, és a dir, que no sapigués ningú més en què consistia l'experiment. I l'experiment era molt senzill, era agafar un grup d'alumnes, fer-los unes proves, uns tests, diguem, enciclopèdics o de mesurar la intel·ligència, i un cop tenien aquests tests, els resultats, els investigadors anaven allà i li deien al professor de la classe en qüestió, doncs mira, fulanito i manganito tenen un nivell d'intel·ligència superdotats, quasi bé. L'experiment consistia en que això era mentida. És a dir, en què només ho sabia el director, però els resultats dels tests no eren certs. És a dir, què van fer els investigadors? Van agafar 2 nens de la mitja i van fer creure als professors que aquests nens tenien un potencial increïble. I llavors què feien? Els deien, escolta, mireu de no tractar diferent aquests nens, tracteu-los de la mateixa manera que feu amb els altres, no els dieu en cap moment que són superdotats, perquè això pot ser perjudicial, jo que sé que els devia explicar. I se n'anaven. I al cap d'un any tornaven, els investigadors, i tornaven a fer uns tests d'intel·ligència amb aquells nanos. I els resultats eren sorprenents, perquè resulta que aquells 2 nens que havien estat agafats pràcticament a l'atzar, ara sí, els seus resultats eren molt superiors a la mitjana. I tu dius, què ha passat aquí? Quina xiripa, van encertar, no? Doncs no, jo diria que té molt a veure amb la influència, en aquest cas els professors, de manera pràcticament inconscient, perquè les ordres eren de no tractar diferent aquests nens, influïen en aquests nens, no? És a dir, el pensament del professor, ostres, aquest nano serà una passada, serà un superdotat, té una capacitat molt bèstia, influïa, jo penso, no només a nivell pensament, sinó evidentment en les accions que els professors tenien en relació amb aquests nens, segurament de tracte, segurament de cuidar, segurament de moltes coses. Però és interessant veure com el meu pensament influeix, en aquest cas, amb els nostres nens. La pregunta és quantes vegades ens deixem enganxar en pensaments que no precisament afavoreixen l'evolució dels nostres nanos. I no ho fem voler, no ens hem de m'aixecar, però això és una cosa que penso que passa de manera automàtica. Més exemples d'aquest descobert de la ment, com pot influenciar en l'educació. Per exemple, el nostre speaker té una especialitat, és com un hobby que té, que és el de fer-se expectatives. Aquest robot d'aquí està constantment fent projeccions del que li agradaria viure. Com que tampoc hem après a viure d'aquí i ara, això que està tan de moda ara, que tothom en parla, s'ha de viure el moment present, com ens han ensenyat, doncs el nostre speaker l'únic que fa és projectar constantment quina vida li agradaria tenir. I això ho estem fent a cada instant, a cada moment. Per exemple, al cap de setmana volem anar a la platja i jo ja projecto la imatge de mi allà a la platja, després al xiringuito, amb el peixet, amb el banyet, jo que bé, i jo estic donant continuïtat tota la setmana, des de dilluns fins a dissabte, a aquest pensament, que l'estic actualitzant constantment, i em veig a la platja, i quines ganes d'arribar a la platja. Que diràs, bueno, això està bé, no? És il·lusió. No, la il·lusió t'empenya a la platja. Però tu no li dones continuïtat, no tens per donar continuïtat a la ment, com si això ja estigués fet, com si això ja estigués passant. Perquè tu estàs projectat en un futur, i la conseqüència immediata és que no dones valor a el que tens davant. Per tant, tu això d'aquí no ho valores el cap de setmana quan estiguis a la platja. I llavors, si resulta que aquest cap de setmana plou, frustració assegurada. Tota la setmana projectant aquesta imatge i veient-te tu allà banyant-te, el xiringuito amb els xipironets d'Andalusa, que són brutals, no? Doncs mira, no, hauràs d'anar a menjar, no sé, el bar Big Bus aquell de... el setmana d'aquest, no? O vols anar precisament, jo què sé, vas a esmorzar en un lloc i resulta que tens l'expectativa. Us explico això per ficar exemples que veiem que això és una cosa no d'ara un cap de setmana, sinó que és de la quotidianitat gairebé d'instant en instant. Estic caminant per anar a la cafeteria perquè és la meva hora d'esmorzar i estic esperant que hi hagi el diari esportiu, el Mundo Deportivo, perquè vull llegir el Mundo Deportivo, saps? Amb el meu cafè amb llet, amb el meu croissant. I és l'expectativa que tinc. Jo estic caminant i estic ja projectat en aquest moment en què jo arribaré al bar i per fi podré descansar del rotllo patater de la feina, perquè són ja d'aquests moments en què jo puc estar allà amb el meu croissant, amb el meu diari,
llavors arribo allà i aquell dia no hi ha ni croissants, els han posat tots, i el diari esportiu també l'han agafat. M'he de transformar en la Rafón, una cosa d'aquesta. Llavors, esclar, no, comparo el que tinc davant amb el que jo volia tenir, no coincideix, i evidentment em frustro. I després de la frustració, ressentiment. És a dir, que el nostre speaker està constantment projectant-nos en un futur per ell ideal, però que això fa que, que no visqui l'instant present com el que és, una cosa extraordinària, perquè sempre dono més valor al que vindrà que no el que tinc aquí davant. Això a nivell d'educació, com es veu? Per exemple, amb totes les expectatives que els educadors en fem en relació als fills. És a dir, tots ens fem expectatives que els nostres fills han d'arribar a ser vés a saber tu què. I ens fem tots una imatge de com volem que sigui. De manera que si els nens fossin plastilina, gairebé el que faríem seria moldeixar-los i els faríem agafar la forma que nosaltres volem que agafin. Per què? Perquè l'speaker està projectant un futur ideal en aquests nens, les millors intencions sempre seran de tal o qual manera. I aquesta és l'única manera assegurada d'exercir una pressió excessiva moltes vegades sobre el nen, perquè el nen sent que només rep l'estima dels pares quan s'acosta a aquest ideal que els pares li estan venent i, a més, li desenvoluparan moltes pors, por al fracàs, por a no arribar, por a obtenir aquest amor dels pares. I quan no s'acompleixen les expectatives, nosaltres els culparem a ells, ens frustrarem i encara ens mirem com a víctimes, no t'ho creguis. Tot per crear expectatives innecessàries, perquè nosaltres no som qui per decidir en què s'han de convertir els nostres fills. Fer la paraula el meu fill, l'expressió el meu fill, per mi és equivocada. El fill no és teu. És un nen, una nena, i tot és la responsabilitat de cuidar-lo i de guiar-lo fins a certa edat, perquè d'aquell moment, és la seva vida. Més efectes d'aquest ingovern de la ment, que la ment vagi de pastilla, vagi completament sola. És tota la quantitat industrial de pors i preocupacions absurdes que ens fem. És a dir, què vol dir preocupar-se? Preocupar-se vol dir, la paraula diu preocupar-se. És a dir, tu t'ocupes d'una cosa abans que puguis ocupar-te, perquè no pots fer res, perquè sempre una preocupació parteix d'uns pocs fets i molta fantasia. Fantasia a vegades a nivell Steven Spielberg o Alfred Hitchcock, perquè clar, ens muntem unes pel·lícules els I6, els famosos I6, i si passa això, i si passa això altre. Llavors clar, estem generant pors completament absurdes, perquè el més probable és que no acabi passant mai això que projecto, perquè d'imaginació en tenim un rato, i per tant acabem anticipant sofriment, pors, patiment, i és una cosa completament absurda. És a dir, no ens han ensenyat a ocupar-nos de les coses i no a preocupar-nos. En el moment en què ens haguem d'ocupar ja ens ocuparem, però no val la pena preocupar-se, no en sabem, és automàtic, el pensament va sol i l'speaker es dispara. Estic a casa, el nen o la nena se'n van de marxa i estic allà, què li passarà, amb unes companyies, avui en dia les drogues, els porros, els jocs guantos, i vam aquell que porta el cotxe, que no corre massa, i t'estàs perdent la vida, t'estàs perdent un dissabte a la vespre deliciós, potser amb la parella a casa. Tot per anticipar una cosa que és molt probable que no acabi passant. Clar, si jo visc en la preocupació, estic transmetent pors i inseguretats als nens i nenes. I si això és molt intens, inclús acabaran tenint la sensació que el món és un lloc perillós i un lloc hostil. És com aquella imatge típica del parc, que el papa, la mama, l'avi, això és molt d'avis moltes vegades, està el nen allà, que està pel tobogant, fent l'índio, com que la gent gran ja no tenen tanta energia i tanta agilitat com tenien abans, projecten els moviments del nen que els seus fessin ells. Clar, els nens fan coses increïbles per nosaltres. Llavors l'avi està veient el nen que es formarà lloros, ja es veu enguixat, corrent cap a l'hospital, amb la barbeta oberta, amb sang aquí a los botones, i esclar, i l'avi, vigila! Però clar, estava en un parc amb la canalla i hi havia un pobrode que s'ho passava malament. I de cada 5 paraules, 7 vigila! I clar, jo pensava aquest nano, que ja no li feia ni cap, per cert. Però el nano, el que pensarà serà, ostres, realment el món és un lloc molt xungo, no? S'ha d'anar molt cuidat, no? Hauré de limitar el desenvolupament físic del nen, en definitiva. O
si un nen veu preocupat el seu pare perquè ha d'anar al metge, doncs ell agafarà pel metge, normal, perquè el pare és la referència, el far, la mare. Llavors, si el pare té por, està preocupat pel metge, doncs el nen tindrà pel metge. Si la gent gran, els adults, estem preocupats, per exemple, perquè el nen no es desmadri, com influirà aquesta preocupació en l'educació? Bueno, doncs potser excés de rigidesa, potser excés de control, no? I clar, un excés d'autoritarisme sempre sol generar un ressentiment per part del nen, que el que vol és alliberar-se d'aquesta pressió. I quanta més repressió, més voldrà alliberar-se. I per tant, pot ser que acabi sortint un nen rebel, com en el cas de pagès. Tot per una preocupació, que no es desmadri. O, si tenim por que no m'estimin, podem caure en l'altra banda, en l'altre extrem, que és una excessiva complacència, posar pocs límits, en definitiva, comprar l'estima d'aquests nens, no? Ell interpretarà, a més, bueno, els pares m'ho fan tot, per tant, jo, mira, no he de fer res, no? Llavors, aquest nen segurament acabarà sent molt dependent dels pares i li costarà desenvolupar els propis recursos. Tot per les preocupacions, de que no m'estimin, de que no es desmadrin, de que no se com era allò que deien abans, se m'esgarrini, aquestes coses que tots hem sentit i hem pensat. I per acabar amb aquest mostrari de conseqüències del desgovern mental en mi mateix i en l'educació, una mica l'estrès, un estrès generalitzat amb el que tots vivim avui en dia. Jo sempre he pensat que l'estrès té la conseqüència, no sé què diuen els psicòlegs, no tinc idea, però jo penso que l'estrès ve de voler atrapar una cosa que no té a veure amb el que tinc aquí davant. És un dia que jo tinc un gos petit, i quan anem pel carrer i veu un altre gos, el tio s'estressa molt, no? I comença, jo aguanto, no li comença, és petit, és una bola de pèl, és un xitxo, és un gos superpetitó, fa molt riure, no? Comença, està molt estressat, perquè vol atrapar aquell altre gos, no? Per què? Perquè els gossos ja sabeu que van amb gossos, no? I els encanta, i estan allà, i si poguessin fer coses, aquestes coses. Sí, el gos tot el dia va superar el pobre, no? En fi, deixem aquest tema que no començo a aquesta sala parlar dels temes grans. Però, fixa't, al final, si jo vull atrapar un millor moment, jo m'estresso, perquè al final el que tinc aquí no em val, no és suficient, jo vull atrapar aquell que serà millor, i acabem caient en la recerca i en la busca i captura de millors moments que aquest. Llavors dividim els moments en dos, els millors moments, els bons, els xulos, aquells que hem d'atrapar ràpid, que no marxin, no s'escapin, i els moments de segona, els moments pitjors. I acabem convertir la vida en això, en una carrera boja per atrapar millors moments que aquests. I clar, la conseqüència és un estrès com una casa de pagès. Jo sempre m'agrada comparar, els que ja em coneixeu aquesta metàfora, perdoneu si ja l'heu sentit diverses vegades, però és que penso que és molt il·lustrativa, m'agrada comparar la vida amb un claustre. Un claustre, tots coneixeu, és un espai tancat. I tu quan camines per un claustre, vas donant voltes, no vas a parar enlloc, com aquell que dic, vas donant voltes. I jo m'imagino, quan penso en un claustre, els monjos, els monjos allà caminant, la seva reflexió, les seves oracions, les seves coses. I amb molta tranquil·litat, caminant, recreant-se en cada un dels passos. No veus els monjos corrent de pastilla, sinó que van molt xinuixant. Jo penso que aquesta segona educació que comentava abans hauria de poder ensenyar-nos a caminar pel claustre d'aquesta manera, el claustre de la vida. Perquè com caminem pel claustre? Pel claustre caminem donant més importància al pas que fa 20 o 30 que al pas que tenim aquí davant. Llavors, clar, jo vull atrapar el moment, vull atrapar aquell pas perquè li dono més valor, aquest sobre. Aquests moments que em conduiran a aquell moment bo són moments de relleno, són moments que s'obren, necessaris, perquè em portaran fins allà, però ràpid, el que vull és allà. Tinguéssim un comandament a distància de la vida que ens permetés tirar la càmera ràpida. Aquells moments que s'obren, diríem fent avances ràpidos, no? Al cap de setmana va a la platja, ara el partit del Barça, ara que m'apuja el sou, igual li passen 3 o 4 anys, no? Sí, diem i al final, quan vivim aquests moments, diem la vida si no fos per aquests moments no valdria la pena. I la vida es passarà, si només visquéssim aquests moments, et passaria una setmana la vida. Si ajuntem tots els grans moments de la nostra vida, no arriben un dia.
i ens estem perdent la vida per donar més valor i importància al pas que vindrà que al pas present. Per tant, si poguéssim aprendre a caminar, donant més valor i importància a aquest pas i recreant-nos en aquest pas, mare de Déu. I això no vol dir que la vida tu hagis d'anar a poc a poc, no? Tu pots anar molt ràpid a fer coses. El tema és el ritme interior. On està la meva ment? La meva ment està projectada en aquest moment que vull que arribi o està enfocada en aquest instant d'aquí i ara? Per tant, aquest estrès, que evidentment influeix moltíssim en l'educació. Hi ha una equació que no falla mai. Pares estressats, igual a nens estressats, igual a família estressada. Això és una equació que no hi ha cap matemàtic que me la pugui refutar. I quan estem estressats, perquè volem atrapar, doncs al final no tenim forces, l'energia se'ns en va, no tenim energia, i quan no tenim energia per ocupar-nos dels nens, no tenim energia il·limitada, ojalà tinguéssim energia il·limitada, però no la tenim. Llavors tornem a l'egocèntrics quan no tenim energia. Fixeu-vos, quan no tenim energia estem cansats i arribem a casa i els nanos ens exigeixen, doncs ens agraïem a pastar fam. No tenim energia. Llavors caiem en excessiva permissivitat, que facin el que vulguin perquè no molestin, o en excessiva duresa perquè tampoc et molestin. Per tant, l'estrès influeix evidentment en l'educació. Jo estic convençut que l'estrès té origen aquí, amb aquest speaker, que sempre ens està projectant, atrapa aquell moment, quan arribis allà sí que estaràs bé, allà. I per tant, és una conseqüència farragosa, en definitiva. És un mostrari de conseqüències d'aquest desgovern mental. I el més interessant és que això ho hem com normalitzat. És a dir, com que tots estem igual, no ens sorprèn. És a dir, normalitzar ve de normal. Normal, si treus la L, ve de norma. Per tant, hem fet norma. És normal que la gent tingui pors imaginaris, estigui preocupat. De fet, una persona preocupada quasi té la sensació que és molt responsable. No, estic preocupat perquè sí, jo també ho estaria. Però per què anticipes la preocupació? Si no en faràs res d'això. Però és normal estar preocupat, és normal tenir pors imaginàries, és normal esperar que la vida et porti algú millor del que tens ara, és normal anar estressats i enfadats pel món, tot això és normal. I que com que és normal, passa desapercebut. I per què és normal? Perquè és el que hem après, és el que ens han ensenyat i és el que hem integrat. Però esclar, si no trenquem aquesta cadena d'alguna manera, això ens pot passar de generació en generació, secula seculorum, ad infinitum. Com es pot trencar aquesta cadena? Bueno, introduint aquesta segona educació des del meu punt de vista. I què t'ensenya aquesta segona educació en relació al que hem explicat ara? Doncs home, per exemple, t'ensenya a no identificar-te amb l'speaker, a contemplar l'speaker com si tu contemplessis núvols. I tots ja veiem que hi ha pensaments que si poguéssim els deixaríem passar, córrer, passa. Ja ho sabem, el que passa que no sabem com fer-ho. Ens atrapa un pensament, ens enganxem i ens arrastra. Encara que sapiguem que aquell pensament no aportarà res útil a la meva vida o em muntarà un pollo, cuidado, mira que mai, aquell, has vist què m'ha dit? I s'ha cregut que és aquest. Ja està bé. Jo ja sé com conduirà això. A un rancor i un ressentiment a aquella persona no portarà res de positiu. I jo em menjaré aquest ressentiment amb patates. Perquè el ressentiment no només és el que dono, també me'l menjo jo, amb patates, perquè l'estic vivint jo. Ja ho veig, però ningú m'ha ensenyat a ficar-me a darrere d'aquest pensament, contemplar-lo i deixar-lo passar com que jo passant a gust. No n'hem après. I tampoc és tan difícil. De fet, en la famosa meditació, molta gent té pensat que això és una cosa que ve d'Orient, uns 4 il·luminats d'allà on van arribar al Nirvana i no té res a veure amb això. És una cosa molt més senzilla. És aprendre a conquerir un espai interior més profund del pensament des del qual tu pots ser lliure de totes aquestes cadenes de pensament que ara mateix t'atrapen. Per tant, és una cosa molt més natural i molt més senzilla del que la gent es pensa. O, per exemple, no hem après, i això pot ensenyar aquesta segona educació, a abraçar l'instant present, per no donar més valor al pas que fa 30 que al pas que tenim aquí. Fixeu-vos que quan vivim la vida és molt divertit perquè si les persones bàsicament són 3 coses, pensament, emoció i acció, és molt divertit veure com aquestes 3 funcions estan completament separades, fraccionades, no estan alineades. És a dir, el nostre pensament, l'emoció i l'acció no tenen a veure amb el que està passant aquí. Moltes vegades estem caminant pel carrer, per tant, el cos està aquí, aquest sí que no es mou mai d'aquí, pobret, no es pot moure del moment present, però igual estem caminant pel carrer i estem enfadats
perquè la feina, jo què sé què m'han dit, i m'ha agafat aquell subidon, no? I estic una manera, i l'emoció que tinc és de ràbia o de frustració pel que ha passat a la feina. Per tant, l'emoció relacionada amb el passat. I el meu cap està projectat al futur, que l'únic que tinc ganes és d'arribar a casa, que tinc un premi, ficar-me a la tele i mirar, no sé, First Dates, és un gran programa. És a dir, tinc en ment el futur, l'emoció passat, i el cos, pobret, és l'únic que està aquí i va fent, no? Però com si fossi. És a dir, estem de cos present, però no estem de psique present. No estem tots equilibrats, no? Això no hem après. I tampoc ha estat difícil. Anem bé de temps, algú controla el temps. Perfecte. Ja acabarem. Import. Molt bé. Què més? Com deia abans, aquesta segona educació, per arribar molt més enllà d'aprendre uns continguts pedagògics. Jo soc una mica estrany, jo no he cregut mai en fórmules. Imagineu que tenim una persona que s'ha format en la millor pedagogia que pogués existir. És igual, si aquesta persona té els contenidors d'amor i saviesa buits, per molt que tingui molta informació i molta formació, el que portarà és el que té. És a dir, la formació és un envoltori. La combinació d'un envoltori apropiat amb un contingut apropiat, amb uns contenidors plens, és la bomba. Però formació sense aquesta substancialitat interna tampoc no porta res. Tot i que penso que és indiscutible que hi ha pedagogies i pedagogies, i probablement hi ha pedagogies que tenen una gran saviesa, i que tenen un gran fondo de saviesa. A mi sempre m'han atret molt les pedagogies que prioritzen les necessitats dels nens per sobre de les necessitats que aquest món d'adults que hem creat els hi adjudica. O les pedagogies que respecten les seves etapes evolutives, els seus ritmes, i sobretot sempre m'han atret molt les pedagogies que treballen i que d'alguna manera promouen un cultiu de tots els àmbits del nen. No només físic, emocional i mental, que ja diré una paraula que quan la dic la gent s'espanta molt, més que res per les associacions que tenim en relació a aquesta paraula, que ara la reformularem, deia, no només pedagogies que contemplin la dimensió física, emocional i mental, sinó també espiritual. Què diu aquest ara espiritual? Que dius espiritual i tothom ja pensa que hem de fer adorar... No, tots els respectes, no. Per mi, la paraula espiritual és una paraula que té a veure molt amb lo natural. De fet, si tu vas a buscar l'etimologia de la paraula espiritual ve d'espiritus, llatí espiritus. Spiritus significa textualment alè, respiració. Per tant, al final, la part espiritual té a veure amb la base de la vida, que és la respiració, i per tant té a veure amb la vida. Per mi, l'espiritual és el que té a veure amb aquesta vida natural que s'expressa a través nostre. I quan tu veus un nen, veus aquesta vida. Un dia sí la veus. Veus aquesta vida que s'expressa amb exuberància a través d'ell. Com si el nen fos un conductor d'alguna que va molt més enllà d'ell. És com una cosa gairebé universal i s'expressa amb naturalitat. De fet, jo diria que aquesta part espiritual, entesa d'aquesta manera, és el que més ens atreu dels nens. Com que nosaltres com a adults ho hem perdut, ens agrada recuperar. I veiem els nens i diem, és que me'l menjaria aquest nen. Clar que te'l menjaries, perquè et vols tornar a fusionar amb això que hem perdut. I què és el que ens fascina dels nens? Què és el que volem tornar a atrapar? Per mi aquesta part, jo n'hi dic espiritual. Doncs, per exemple, els nens tenen una cosa que és extraordinària, que nosaltres hem perdut com a adults, ja fa anys, que és la capacitat d'admirar-nos i de sorprendre'ns de les coses. Tu veus un nen i es sorprèn de les coses, és sensible a el que té davant, s'admira. Nosaltres això ho hem perdut, estem de tornar de tot, ja no hi ha res que ens sorprengui. Com que tenim l'speaker de turno, que ens filtra la vida i ens interpreta la vida i ens diu, mira, de sempre, mira això no sé quantos, estem més enfocats en el pensament que no amb el que tenim a davant. Hem canviat la vida per un pensament de vida. Els nens no. Els nens encara no estan tan identificats amb la ment, encara estan en formació. Els nens estan molt més en relació directa amb el que tenen a davant. I això fa que encara tinguin la capacitat d'admirar-se i de sorprendre's, perquè realment n'hi ha per sorprendre's del que hi ha aquí davant.
I és una cosa, jo dic, estranyíssima. Això és perquè és el de sempre, no? L'explicació sí, la vida, ja ho sé, la vida, llevo, desperto, obro els ulls, hi veig, penso, sento, toco, faig, què ha la vida? Cada dia és el mateix. Però la vida en si mateix és una cosa estranyíssima, des del meu punt de vista. I és estranya que pots treure preguntes filosòfiques d'on surt la vida. Per què està aquí? També podria no ser ella, però hi és. És molt estranya aquesta experiència que estem vivint aquí. Els nens venen amb el disc dur completament net, completament buit. I clar, al·lucinen, uau, flipen en tot. Els dones un llapis i flipen. Els dones un tros de fang i flipen. Flipen amb absolutament tot. No s'avorreixen mai. Per què? Perquè no han perdut per una altra característica d'aquesta part que jo dic espiritual, que és la sensació de misteri. Els nens són exploradors. Els nens volen descobrir, volen saber com funciona això. I tenen aquesta sensació que això és una cosa molt misteriosa que volen descobrir, com si fossin Indiana Jones, que entren en una cova i volen descobrir què trobaran per allà. Sensació de misteri. I sobretot, algo que per mi és profundament espiritual. Entenem l'espiritual com aquesta vida que s'expressa a través nostre, que és la passió. Els nens tenen passió pel que tenen a davant, sigui el que sigui. Ho fan tot amb passió. Tot és tot. Des de plorar, riure, córrer, jo sempre dic que es dormen amb passió. Sí, perquè els nens arriben al vespre, estan esgotadíssims, que no han parat tot el dia, és a dir, a tope, arriben a la nit i es foten a la nit. I dormen i diuen, hosti, quina passió a l'hora de dormir. Hasta això. I és una passió que no té massa causa. Tu diràs, sí, home, perquè els nens no, típic, una joguina davant, no, els nens s'apassionen per tot. Quan protesten amb passió, quan riuen amb passió, quan mengen, fan tot amb passió. No és una passió que provingui d'un per què, com nosaltres, que ens apassionem en moments comptats de la vida, quan el Barça guanya la Champions, per exemple. Una barbaritat, no m'ho diré. Si a vegades per l'speaker passen comentaris que no aquest passa, però si el veus aquí, mare la que montes. Per tant, ens hem perdut aquesta passió natural de les coses. Jo per mi això és algo profundament espiritual. Entenent espiritual, repeteixo, no com res relacionat amb Déu, i cadascú les seves creences, que no he de fer res, sinó amb aquesta vida natural que s'expressa a través nostre. Jo sempre he pensat que té molt a veure amb sentir la vida que s'expressa. La vida que s'expressa és pura energia, és a dir, tu ets energia. Jo a vegades dic coses molt rares, això no ho dic al principi, però us ho demano, sisplau, que a mi no em creieu, que dic coses raríssimes a vegades. Jo només convido a reflexionar plegats i a considerar. Però, si us fixeu, tu mires la vida, tu mires la naturalesa, mires el món i veus una energia comuna que està present a tot arreu i que s'expressa a través de diferents formes. Tu mires un bosc i flipa, si poguéssim agafar un bosc i amb una càmera gravar tots els moviments que hi ha hagut en aquell bosc i passar aquells 100 anys de bosc a càmera ràpida, veuríem arbres que creixen, que ves un incendi, una energia, que creixen, moren... És a dir, veuríem un moviment extraordinari. Tot està movent-se constantment. A mi dona la sensació que això que jo dic espiritualitat o espiritual té a veure amb aquesta energia que ens fa moure a tot. La mateixa energia que s'expressa a través del creixement d'una flor és l'energia que s'expressa a través meu i que em fa moure. Si jo puc connectar amb aquesta energia que s'expressa a través meu, i és qüestió de sensacionar-la, de viure-la, de notar-la, la passió ve sola. Ve sola, perquè tu et converteixes en aquesta energia que s'expressa i et converteixes en pura passió. El més apassionant de la vida és la passió. Si connectes amb aquesta energia de passió, la passió s'expressa. És com diu un llibre molt interessant que potser coneixereu, que és el Tao Te Ching, que és un llibre molt antic, que és el taoisme, que diu frases molt guais. Jo sempre dic que és un llibre molt primer, que quan el llegeixes la primera vegada penses que aquest home, el que va escriure això anava fumat, perquè diu unes coses raríssimes. Però si tu vas llegint i profunditzes, veus que té molt sentit el que diu aquest llibre. Hi ha una frase que em té enamorat, que diu, el que està content en estar content, sempre està content. És una senzillesa, és una naturalitat. Per què hem d'estar contents perquè passi una cosa? No es podem contentar amb estar contents per estar contents. Però és que això passa amb la passió. Quan tu sents aquesta passió et converteixes en la passió i la passió s'expressa a través teu.
Per mi, aquestes característiques són les que fan especials el nen. I per mi l'ideal seria que no diguéssim nosaltres després i els volguéssim treure d'aquest món, que d'alguna manera els poguéssim incorporar al món dels adults, però conservant aquestes característiques de la capacitat d'admirar-se, de ser sensibles, d'apassionar-se. Per mi seria l'ideal, poder conservar d'alguna manera tot això. Que no vinguem nosaltres i diem, va, creixeu ràpid i madureu, que això són coses de nan. No. I una vegada vam fer un spot de la Creu Roja, que a mi em va enamorar, no sé si ho recordareu, que hi havia tot de nens, petits, nadons, que jugaven entre ells i ficaven unes lletres que ficava, doncs mira, aquest és magrebí, aquest és d'aquí, un és croat, l'altre és serbi, no? I els nens jugaven entre ells, no? I hi havia una frase que a mi em va enamorar, que deia el següent, que me l'he apuntat. No sé si ho recordeu, és extraordinari. Està per YouTube, Dic es pot Creu Roja i apareixerà. I diu, no fa falta que lluitem per construir un món millor pels nostres fills, només cal que no destruïm el seu. Extraordinari. És a dir, per què els volem desarrelar d'aquests valors que s'expressen lliurement a través seu? L'únic que hem de fer és permetre que segueixin expressant-se. I com ho hem de fer, això? Fonamental, tornem al principi de la conferència, educant-me a mi, recuperant-nos jo. Perquè jo soc el seu far. I si jo valoro aquests estats, si jo arribo a casa i tinc una passió per la vida i per fer coses, i una empatia, i una capacitat i un interès, m'he deixat aquest, l'interès, els nens estan interessats, l'interès és una emoció tremendament connectora amb el món. Quan jo estic interessat, vaig cap enfora. Quan estic identificat amb l'speaker, estic en el meu minimón i perdo l'interès, em quedo el meu món de formes mentals i se m'escapa la vida. És a dir, com podem fer que els nens no perdin això? Recuperant-ho nosaltres, mostrant-los, ensenyant-los, vivint-los, i els estarem dient, aquests estats són valuosos, no cal que ho perdis això, adquireix noves coses que tenen a veure amb fer-se gran, però això no ho perdis mai. Però si nosaltres ja no ho tenim, però és complicat. Bé, ja estic a la recta final, Si voleu, després farem participació, però abans d'això, què és el que des del meu punt de vista també necessita un nen o una nena? Jo sempre he pensat que els nens no necessiten pares i mares i educadors perfectes. No. Jo penso que necessiten éssers humans al costat que reconeixen els seus errors i que simplement vulguin evolucionar i fer les coses més fetes. No penso que haguem de ser educadors perfectes. El que sí que denoto, a vegades en formacions que vaig de temes d'educació, és que hi ha una excessiva, una gran autopressió dels educadors per fer les coses perfectes. Perquè és que m'hi jugo el futur dels meus fills. I al final ens oblidem que som humans i que fem el que podem en base al que tenim. I que si tinc el que tinc, no puc donar una altra cosa, no podem demanar peres a l'home. I quan un veu això, que un fa el que pot, però que li està ensenyant el més valuós al seu fill, que per mi és un missatge clau, que el missatge seria, fill, el món és un lloc en el que pots aprendre i evolucionar tal com estic fent jo. Per mi això és el que els nens volen sentir. Que tu millores amb ells, que tu aprens amb ells, que tu vas de la maneta, no com d'un pedestal, jo soc la referència del que has d'aprendre, sinó que, nen, no tinc ni idea de com educar. No tinc la més remota idea, però tranquil que ho farem tots dos junts. I anirem de la maneta i n'aprendrem plegats. Jo penso que un nen vol això, simplement això. Jo sempre he pensat, és una mica bèstia, que els educadors no ens equivoquem mai. Per què? Perquè fem el que podem. És a dir, tu t'equivoques, si puguem fer més, fas menys. Però com que sempre fem el màxim del que podem, tothom fa el màxim del que pots fer, no pots fer més, doncs tu fas el que pots. L'interessant és, si fas un error i te n'adones de les conseqüències, coi rectifica. Això és l'aprenentatge. És com Edison, sabeu Edison, no? Que va inventar la bombeta, que abans no va tenir la bombeta feta, va provar-ho unes 1000 vegades i no se n'en sortia ni el tipus, no? I quan la va inventar, algú va anar i dir, escolta, senyor Edison, vostès s'han d'anar compte que s'ha equivocat 1000 vegades abans de fer la bombeta? I dic, no, perdoni, no, jo no m'he equivocat 1000 vegades, jo he descobert 1000 maneres de no fer una bombeta. No t'equivoques mai, tu fas el que pots, i en aquest fer i rectificar és com evoluciones. Doncs jo penso que els nens desitgen això de nosaltres, que estiguem implicats en l'educació, res més, no que fem les coses perfectes, i si ens equivoquem, doncs ho reconeixem i ja està, mira, avui el papa no té el dia, em sap greu, va millor de fer-ho més bé. I no passa res. Aquest
excés d'exigència genera molta culpa i molta frustració, i de por no porta lluny, això. I, per descomptat, per mi el que més necessiten els nens és sentir-se acollits, és sentir-se estimats pel que són, en definitiva, no pel que nosaltres volem que siguin. És a dir, no necessiten algú que els digui qui ha d'arribar a ser. Això és molta gràcia, no? Perquè dius, és que nen, és que has d'arribar a ser aquella persona, has d'arribar a ser algú a la vida. I el nen interpreta, llavors no som ningú, No, tu ja ets molt, ja ets una expressió d'aquesta vida que dèiem abans. Parteix d'aquí, és a dir, adona't d'això, valora això, i d'aquí, a partir d'aquí construirem la casa. Però no que ara no ets ningú, ara no ets res, ets un projecte de persona, i quan et facis gran llavors seràs una persona de profit. No, el nen ja és. Jo partiria més d'aquí. I el millor de tot, i amb això acabo, ell deia que l'educació és una oportunitat de creixement extraordinària, una oportunitat de creixement no només pels nens d'ells, sinó també pels adults. Jo sempre he pensat que les persones tenim com un piu, un botó dins nostre. I bàsicament aquest botó té com dues posicions. Una és, jo dic, el modo supervivencia, l'altra és el modo evolució. Sí, i generalment hem tots amb el modo supervivència moltes vegades, no? Que és la famosa zona de confort. Mira, tu, aquí ja passa ni empeny, anar fent, anar dinant, i veure-les venir. I l'altre és el modo evolució, que per mi és el que seria interessant que es plantegéssim cultivar, que és aquell que diu, uau, però si tinc aquí una oportunitat magnífica de créixer com a ser humà, d'evolucionar, i ojo, no només això, sinó d'accedir a estats que ara desconec i que serien capaços d'omplir-me de debò. Jo penso que si fóssim capaços de ficar tots aquest mode d'evolució, llavors és quan podríem aprendre de debò dels nostres fills, perquè tenen moltes coses per ensenyar-nos. Què ens poden ensenyar els nostres fills? Per exemple, ens enfronten als nostres límits, diàriament. És la seva feina. Ells estan individualitzant, per tant ells han de saber fins on poden arribar. Han de descobrir les fronteres per conformar el seu jo. Per tant, ells es proven, estan posant a prova cada 2x3. Ens ensenya allò que hem perdut, però en el fons anhelem recuperar. Ens fan qüestionar moltes coses. És a dir, tu vas amb una idea preconcebuda que no són les coses, i a mesura que vas educant i et relaciones amb els teus fills, t'ho planteges tot 10 vegades, i 15 i 20, perquè clar, et plantegen unes coses que dius, i ara què faig jo aquí? Ens treuen de la zona de confort, una i altra vegada, surten pors, podem revisar valors i prioritats. Jo dic que inclús podem reconciliar-nos amb els nostres pares. Per què? Perquè quan tu comences a educar i a ser pare o mare, entens els teus pares. I llavors, moltes coses que encara quedaven allà al fons, aquell ressentiment, aquell rancor, quan tu comprens de debò els teus pares, perquè ara t'hi trobes tota la seva situació, aquí és com si les coses es suavitzessin moltíssim. Podem dubtar idees preconcebudes, podem practicar la renúncia, és a dir, és un camp d'aprenentatge que no ens l'acabarem mai. En resum, l'educador de veritat, jo diria l'educador amb majúscules, per mi, és aquell que no para de créixer i utilitza l'educació per educar-se a si mateix, bàsicament. I moltes gràcies per la vostra atenció.